més cap a mi, per presentar-nos aquesta gosseta. Hola, Xispeta! Així acariciant. Xispa! Hola! La reina! Xispa! Ganz brav! Die Xispa ist ganz brav und sehr lieb. A veure si mira. Mira-me! Posa-me-la més mirant cap aquí. Així! Xispi! Die Sonne stört. El sol li molesta. Carinyo, aviam, aixeca-li. Ai, sí, que miri. Que miri. Ei, i sí, que miri el vídeo. Que miri el vídeo. Mira el vídeo, reina meva. Així, així. Així. Ok. Andiamo. Tutti. Let's go. Gemma. Olé! Vale, doncs si un cas primer treu-li l'arnès a la nena... Aquí o més que aquí? Ja està bé. Molt bé! Ara vés a la porta a veure qui és i ja tornaràs.